Buenas tardes a todos, buenas tardes. Bueno, estamos aquí para presentarles este debate que es muy necesario en estos momentos de frustración, de miedo y también de ansiedad en la sociedad en la que estamos viviendo. Con el título de Protestas en la Era Digital, con estos tres expertos vamos a analizar por un lado lo que es los nuevos cambios, los cambios tecnológicos que se están produciendo en la forma en que nosotros expresamos nuestra disidencia y en cómo nos organizamos, tanto offline como online. También vamos a hablar de lo que sucede en lo que yo llamaría el campo de batalla, que es este espacio donde hay conflicto social, donde nos podemos confrontar con poder organizar esta disidencia, que hoy está cada vez más tecnificado a través de cámaras digitales y otras tecnologías, y también en la red, donde los gobiernos se ven cada vez más tentados de forma directa o a través de corporaciones a poder aplicar la censura. Por otro lado, bueno, algunas cosas le parecerán bastante familiares, que ya las tenemos porque estamos en esta cultura digital, pero quizás es un buen momento para parar y poder sentarnos a pensar qué impacto tiene en los derechos humanos, algo que podemos acá analizar con estos expertos. Y como es la antesala de la película que está centrada en lo que sucedió en Hong Kong en 2019, las protestas estudiantiles, es interesante también saber que estas protestas se dieron, quizás fueron las primeras que estuvieron a la vanguardia en una sociedad hipertecnificada y donde quizás lo que fue en su momento las protestas del mundo árabe, que eran donde Internet fue utilizada para impulsar las protestas, eso ya es parte del pasado. Y lo que vimos en Hong Kong fue, por ejemplo, cómo se buscaron formas de poder camuflar esa vigilancia masiva a la que estamos hoy expuestos de alguna forma. Sin más, los voy a introducir. Estamos con Enric, que también es un periodista experto en temas de seguridad, en estos momentos obviamente enfocado en estos cambios tecnológicos. Él es también subjefe del diario Ara en Sociedad. Después tenemos a Carlos, que es un investigador, experto en criminología, y que también es coautor de un estudio muy reciente sobre vigilancia masiva y el control de la disidencia europea. Y Gemma, que es una voz muy renombrada, con mucha experiencia en lo que es la ética de los algoritmos, lo que es la responsabilidad algorítmica. Tiene su propia fundación y con su equipo ha logrado implementar de forma exitosa soluciones a lo que tiene que ver con la protección de datos y los sesgos de la inteligencia artificial y también la ética. Les voy a dar paso a ellos que tienen presentadas harán sus presentaciones y luego vamos a debatir y si quieren preguntar algo. Hola. Bé, començo i intentaré anar a aterrar les coses al que intentaré explicar-vos perquè amb temes propers i de coses que puguem veure aquests dies. He intentat, no sé si m'adaptaré gaire o però ho he intentat amb el tema de la xerrada. Els últims anys ha canviat molt la manera de convocar i d'escampar les convocatòries de protesta i també la manera de protestar. Jo recordo quan era petit que la principal manera d'escampar una convocatòria era enganxar cartells a les parets. Fins i tot hi havia que la cola dels cartells perquè no els hi arrenquessin i barrejaven vidre trinxat perquè si algú els intentava arrencar es tallessin. Això evidentment ha canviat. La gent penja les convocatòries a webs, s'escampen per les xarxes socials, ha canviat absolutament, tot i que hi continua havent cartells a les parets i que es continuen convocant actes amb pintades a les parets, la major part de convocatòries circulen a través d'internet. També ha canviat la manera de protestar, que no només es protesta de manera física, hi ha les protestes que són precisament purament digitals, en l'anomenat hacktivisme. Aquí, vinculat a Catalunya, hi ha no sé fins a quin punt, perquè els membres que el formen part són anònims, hi ha un grup que es diu la 9 de Anon, que no sé si us sona, que són un grup de hacktivistes, d'activistes especialitzats en seguretat informàtica o que coneixen prou aquest camp com per canviar webs, per entrar en bases de dades i filtrar-les, i han fet algunes accions, ara estan una mica letargats, però han fet algunes accions prou sonades. Fins i tot el CNI en els seus informes públics diu que són el principal grup hacktivista que queda actiu a Espanya.
I sobretot també hem de tenir en compte, ara que parlàvem de les convocatòries, de com s'escampen, la missatgeria instantània, que és una manera d'escampar convocatòries que no és tan transparent com a una web o una xarxa social que és oberta a tothom, però que també funciona molt. I aquí m'agradaria posar un exemple concret, que després en parlarem més, que són els botellons d'aquests dies a l'Autònoma i a Barcelona, que les convocatòries s'havien escampat per canals de Telegram, on hi ha milers de joves i canals i sobretot grups de Telegram on hi ha milers de joves parlant i mantenint converses i que decideixen on queden aquella nit. I això no és una protesta o no és una protesta a l'ús, tot i que segurament hi ha elements de protesta aquí al darrere o de disconformitat, però s'escampa i funciona igual que una protesta. També hi ha... Bé, esperem que no plogui. També tenim un altre exemple relativament recent, molt interessant, que és el de l'aplicació de Tsunami Democràtic, que potser algú més en parlarà, però que era una aplicació feta ex professo per fer i per activar una sèrie de protestes, que era molt interessant perquè incloïa alguns mecanismes de protecció, com per activació per anells de confiança, a través d'un codi QR que només podien tenir persones de confiança i que limitava que només podies veure les protestes que estaven més properes a la teva zona geogràfica. Va durar el que va durar, va funcionar com va funcionar, però va ser en bona part un èxit pels motius que semblava que es buscaven. També tenia problemes, la centralització de les dades i de l'aplicació i de l'ús en un grup concret de persones desconegudes amb uns motius reals desconeguts. Sabíem els motius que deien que tenien, però no sabíem quins eren els reals. I també la cessió de dades personals, com la teva pròpia geolocalització, a una gent que no saps qui són. Per tant, era un element molt interessant, un element innovador de protesta que va passar aquí i que va fer un salt qualitatiu important. Merda. Bé, si ha canviat la manera de convocar la protesta, també ha canviat la manera de vigilar-la. Per exemple, a mi m'ha estranyat molt, i abans ho comentava, la situació d'ahir, d'abans d'ahir, amb els botellons de Barcelona, perquè era tan senzill com buscar a Telegram fiestes universitàries i et sortia un grup que es deia, un grup, no era un canal, que es deia Fiestes Universitàries BCN amb 2.000 membres, on deien abans d'ahir que quedarien a la nit a la plaça Espanya i ahir serà la fiesta padre, seremos muchos más, que se preparen. I realment la van liar parda. Per cert, aquesta nit també estan dient que queden a la plaça Espanya i a Bogatell. Llavors, clar, a mi em va estranyar que no hi hagués una reacció preventiva per part dels cossos policials si sabien que hi havia aquesta convocatòria, però és que és possible que no ho sabessin, perquè no sabem quins recursos destinen a fer aquesta mena de vigilància preventiva. Tot i que alhora sí que sabem que destinen molts recursos a fer algunes menes de vigilància preventiva. A l'agost de l'any passat, el CETITI, el Centre de Tecnologies de la Telecomunicacions de la Generalitat, va adjudicar un contracte d'1,5 milions d'euros a una empresa que es diu Voyager Labs, que és una plataforma, bé, en realitat són dues plataformes que treballen juntes d'intel·ligència artificial, en teoria per detectar amenaces terroristes. Però què són capaces de fer aquestes plataformes? Analitzar xarxes i relacions i vincles personals a través de les xarxes socials, entre individus, anàlisi de comportament individual i de grup, inclou algoritmes de llenguatge natural, de manera que són capaços d'entendre de què estan parlant aquests grups i aquests individus que s'analitzen i de llançar alertes automàtiques quan es detecten segons quins elements que considerin sospitosos i fins i tot permet que qui estigui fent servir aquesta plataforma faci preguntes amb llenguatge natural que aquesta plataforma contesta. Això teòricament es fa servir, està adjudicat, no sé si ja està funcionant, fa un any que es va adjudicar, per tant hauria d'estar funcionant. Teòricament es fa servir per vigilar l'amenaça terrorista, sobretot enfocat al terrorisme jihadista, però realment es pot fer servir per qualsevol cosa. Es pot fer servir per vigilar dissidència política, per vigilar qualsevol, absolutament qualsevol cosa. Per tant, i la veritat és que va costar prou aconseguir informació, en el seu moment Interior no va voler parlar quan vam explicar aquest tema, costa prou saber quin ús es fa d'aquesta mena de tecnologia. Tot això es fa a través de fonts obertes, per tant, no han de demanar cap ordre judicial per investigar d'aquesta manera.
La veritat és que la vigilància d'alta tecnologia o la vigilància tecnològica, i en Carlos en parlarà més i segurament la Gemma també, s'ha normalitzat. O sigui, a aquesta pandèmia hem vist com es feien servir els drons per veure si la gent complia el toc de queda o no en moltes poblacions de Catalunya i Mallorca. S'han aplicat i s'han instal·lat càmeres de videovigilància amb sistemes de reconeixement que eren capaces de comptar quanta gent hi havia en una platja de Castelldefels i en una platja de Palma per saber si superaven l'aforament limitat que hi havia en aquella plaça i que llancés una alerta automàtica. Hi ha diversos sistemes d'anàlisi automatitzat de xarxes socials, no tan elaborats com el de Voyager Labs, però de molts nivells. Fa anys que la Guàrdia Civil, per exemple, fa servir trampes en arxius compartits per detectar qui està compartint arxius de pornografia infantil a través de xarxes de P2P, de peer-to-peer. La vigilància massiva automatitzada no és nova, ja ens va alertar Snowden amb el cas de l'NSA i del GCHQ britànic, però la qüestió és que l'espionatge s'ha normalitzat fins al nivell que també s'està normalitzant en el camp individual. O sigui, la gent normal també fa servir eines d'espionatge. Per exemple, les aplicacions de control parental, que teòricament són per controlar que els fills on estan, què fan i amb qui parlen, però també hi ha qui les fa servir per controlar parella. I n'hi ha bastants casos d'aquests, sense que ho sàpiga. L'ús, per exemple, de vulnerar l'accés al Telegram de la parella o al WhatsApp web de la parella per vigilar-la i monitoritzar-la en contra de la seva voluntat. I hi ha algunes paraules que s'han afegit al nostre vocabulari, sobretot dels més joves, com ara estalquejar. Qui no ha estalquejat mai l'Instagram d'algú que li agrada, per exemple, o l'ha cercat a Google, etc. Per tant, la vigilància i l'espionatge s'ha entrat tant dins de la nostra cultura que en fem un ús individual i personal, també. De fet, nosaltres som els principals proveïdors de la informació per la qual ens poden vigilar. Per moltes coses no cal que ens llancin un troià o que vulnerin la nostra intimitat. Donem tanta informació. Hi ha una eina que, si voleu provar-la, si cerqueu a Google Teamfolix, és molt divertit. Fa un anàlisi estadístic de comptes de Twitter determinats i, per exemple, si la persona té el Twitter amb la geolocalització activada, et pot dir on està a les nits, on està més, a quina geolocalització, a quines coordenades està més de nit. On estàs, allò és casa seva. Per tant, saps on és casa seva, o on va al gimnàs, o quina mena d'activitats, on sol dinar. Tota aquesta informació és informació que nosaltres concedim i donem lliurement. En aquest sentit, crec que aquí els periodistes tenim una responsabilitat important en això, que no es tracta només d'alfabetitzar tecnològicament a la gent, o sigui, que tothom sàpiga fer servir un mòbil, una eina tecnològica, sinó també d'explicar quins drets té i quins riscos té allò que permeten fer aquestes eines. Perquè aprendre a fer servir un mòbil és relativament fàcil, però aprendre, per exemple, que a Telegram, si canvies el nom d'usuari i et poses un nom d'usuari, la gent que estàs en un canal o en un grup obert no té accés al teu número de telèfon personal, sinó només el nom d'usuari, i per tant tens una certa anonimitat, molt relativa, doncs pot ser interessant per evitar assetjaments, per evitar moltes coses, i molta gent quan comença a servir una aplicació d'aquestes no ho sap perquè ningú li ha explicat i perquè queda prou amagat saber-ho. Clar, en aquest sentit, els experts en seguretat informàtica amb qui he parlat, quan fan auditories de seguretat informàtica, la gent es pensa que fan coses molt complicades, com per exemple anem a mirar quines vulnerabilitats d'aquell sistema, etc. I moltes vegades fan coses molt complicades i estan preparats per fer-les, però tots et diuen que la baula més dèbil d'un sistema sempre és el factor humà. Que la millor manera per vulnerar un sistema informàtic d'una empresa o per fer-li arribar un arxiu que pugui contaminar i per extreure informació pot ser una cosa tan senzilla com deixar un USB infectat a terra a la porta de l'empresa i que algú altre l'agafarà, la portarà dintre, la connectarà a un ordinador i entrarà. O segur que heu rebut vosaltres els SMS de correus amb un enllaç i no teníeu cap paquet pendent de rebre. Això és un phishing de la vella escola, un clàssic que hem rebut tots, i fa uns mesos hi va haver una onada molt bèstia d'aquest phishing i va canviant. Crec que la setmana passada o l'altra era BBVA. Jo no tinc cap compte BBVA, no sé quants missatges he rebut de BBVA ja. I, clar,
En realitat, amb un phishing com aquest, poden acabar robant-te dades vinculades al teu compte bancari, a les teves targetes de crèdit, o instal·lant-te un troià d'accés remot, per exemple, com Pegasus, per exemple. També hi ha altres eines de vigilància tecnològica que es poden activar sense que tu hagis de clicar cap enllaç, més sofisticades. Pegasus crec que es podia activar, segurament ho sabreu millor, però es podia activar sense que haguessis de clicar en un enllaç, només rebent un missatge. Dic Pegasus perquè tenim l'exemple molt proper que és el programa que es va fer servir i que es va instal·lar al mòbil de l'expresident del Parlament, Roger Torrent. Llavors, de fet, un dels problemes que tenim és que els mètodes que fan servir els delinqüents que busquen treure profit econòmic treure'n profit econòmic, bàsicament, i els mètodes que fan servir les autoritats que el que cerquen és informació i espionatge són molt semblants, són cada vegada més semblants. El que canvien són sobretot els motius que fan servir i els recursos amb què compten per tirar-los endavant. Se suposa que Pegasus i aquesta mena de programes estan pensats i es venen només a autoritats governamentals que els haurien de fer servir per vigilar contra el terrorisme i amenaces extremes. Roger Torrent no era un terrorista i Pegasus era un programa, en teoria, només a l'abast d'autoritats governamentals. Llavors, hi ha un punt en què la delinqüència i la vigilància de seguretat per part dels governs es confonen. Però bé, suposo que els altres en podran parlar millor que això. Muchas gracias. Pasamos a Carlos Díaz. Bueno, espero que la pluja em deixi anar consultant l'ordinador. Veurem. Gràcies, Enric. Doncs jo parlaré una mica sobre un informe que vam treure l'any passat conjuntament amb unes altres companyes, la Nora i la Júlia, i en el marc d'un projecte finançat per una xarxa d'observatoris que es dediquen a investigació. I el que hem fet realment ha estat identificar algunes tendències que s'estan donant a terme aquí a l'estat espanyol, a Catalunya, d'empreses, corporacions privades, que amb el vistiplau de les administracions públiques estan rebent contractes per desenvolupar tecnologies ultrainvasives que atenten directament als nostres drets fonamentals, privacitat, intimitat, etc. Però abans de parlar de tot això, m'agradaria parlar una mica de l'origen més proper a per què estan passant les coses que passen ara. I realment crec que hi va haver un canvi en la percepció de la seguretat a partir de l'11 de setembre, i en aquell moment la tecnologia es va convertir en un factor fonamental per entendre les noves amenaces, sobretot, òbviament, el terrorisme, en aquest cas el terrorisme transnacional, de que era jihadista, i la tecnologia va esdevenir una eina més. El que passa que hi van convergir dues tendències, la tendència de volem més tecnologia i més seguretat i a la vegada estem donant una part de la nostra llibertat. Aquest fals dilema que estem visquent des de fa molts anys, el dilema de la llibertat i la seguretat, que malauradament sembla que està guanyant actualment la seguretat, amb tot el que això comporta en la retallada de drets fonamentals, en la retallada de la dissidència, en la retallada, etc. Què passa? Que la relació d'aquestes empreses amb l'administració pública s'ha fet encara molt més forta gràcies a la ideologia neoliberal. En aquests últims anys el que ha passat és que empreses privades que ja disposen de dades, de bases de dades, amb moltíssimes dades privades nostres, com poden ser Google, Facebook, Instagram i moltes més que desconeixem, estan jugant amb aquestes dades per tal de vendre'ls a l'Estat, i l'Estat també està participant d'aquests projectes a través de contractes públics, de finançament que fan aquestes empreses. Llavors és un peix que es mossega la cua, en realitat. Realment estem en una societat de vigilància, que els estats paguen amb diner públic a empreses privades perquè ens espiïn, i moltes vegades nosaltres mateixos som els que obrim les portes de part en part perquè passi això. El gran poder que tenen les corporacions privades realment són les dades de les que disposen, i són dades que nosaltres donem sense tenir gaire consciència d'això. I crec que la reflexió que hauríem de fer al sortir d'aquí avui és no convertir-me en un boig, una boja, ara amb el telèfon a veure què faré, el llenço al riu, sinó mirar què podem fer, quines són les dades que estem donant, per què les donem i aquesta empresa què vol fer amb elles. I a partir d'aquí veure si realment a mi això m'omple, si aquestes dades les vull donar perquè
ja em va bé donar-les perquè un seguirà això, o realment què faran amb aquestes dades que no són necessàries. A partir d'aquí m'agradaria parlar una mica del context de la Covid-19. Deia, per exemple, Naomi Klein que en un context de crisi és un moment idoni per implementar unes mesures excepcionals, com ara la doctrina del xoc. Doncs això, malauradament, durant la Covid-19 està passant. De fet, el govern espanyol, una mica abans de la Covid-19, va aprovar el que s'anomena com un reial decret llei, la llei Mordaza Digital, en el que permetia a l'Estat, a les forces i cossos de seguretat, amb independència d'autoritat judicial, poder accedir a internet i prendre el control d'infraestructures de determinades entitats d'internet. Això vol dir que realment sense autorització judicial l'administració pública, en aquest cas les forces i cossos de seguretat, poden entrar a Instagram, a Facebook, a WhatsApp, a tota aquesta mena de missatges privats que ens enviem amb els i les nostres estimades i a partir d'aquí poder vigilar-nos, sense tenir cap tipus d'autorització judicial. Llavors això és molt greu i és una referència que s'està donant ja també amb la Covid. De fet, ara el juliol del 2020 es va també aprovar una llei que de fet permetia instal·lar eines de reconeixement facial a llocs on hi haguessin esdeveniments multitudinaris. Això què vol dir? Que qualsevol persona que passi per allà, la seva cara quedarà enregistrada. I què passarà amb aquesta cara? Doncs no ho sabem, perquè mai ho han explicat i de moment no ho explicaran. Llavors tot això comporta un risc, el risc de saber sempre on som, de saber amb qui som, de saber el que fem, i això no és gratuït, això ho volen saber per una qüestió, per tenir una mica més de control i convertir-nos al final en una societat panòptica, una societat orwelliana. També, durant la Covid-19, ara el novembre del 2020, l'estat espanyol també, per exemple, va aprovar una ordre en el que el Consell de Seguretat Nacional establia un protocol per actuar contra les fake news. Això realment podria ser interessant, El que passa és que era una ordre realment que atacava frontalment la llibertat d'expressió, que és un dret fonamental consagrat a la Constitució, i la mesura central del protocol era realment una vigilància continuada a les xarxes, i això representa un greu problema. En l'informe que vam treure ara l'any passat vam elaborar unes categories d'eines utilitzades per forces i cossos de seguretat, les quals estaven sent utilitzades per menyscabar els nostres drets fonamentals, com per exemple el hacking governamental, l'Enric ja ho estava dient, el Pegasus, l'Spyware Pegasus, que realment ha estat contractat per multitud de països amb règims autoritaris i dictatorials i amb un antecedent de retallades de drets fonamentals i d'assassinats, etc., brutal. I hem estat els primers per primera vegada, som el primer estat democràtic que ha contractat els serveis d'aquesta empresa, ja podem estar contents. El primer estat democràtic que va contractar NSO, que va ser la desenvolupadora de Pegasus. Després, per exemple, també hi ha altres eines que són els SIM-C catchers, que són com unes antenes de telefonia que són antenes falses, que el que fan és que quan tu fas una trucada o envies un missatge, en comptes de connectar-se a l'antena on es connecten tots els mòbils de forma normal, es connecta a aquesta antena. Què fa aquesta antena? Doncs li dona accés immediat i directe a les forces i cossos de seguretat, en aquest cas a la policia que estigui controlant aquest tema. Amb tot això, amb tot el que comporta això, no només intentar veure una conversació específica, sinó que tenen accés a tot el teu telèfon i a totes les teves dades privades. Una altra de les eines que, per exemple, s'han implementat i de fet a Catalunya hi ha una empresa molt important que l'està duent a terme ja no només a Catalunya sinó també a Uruguai, a Tailàndia, tenen projectes de reconeixement facial, és l'empresa ERTA Security, que té seu aquí a Barcelona. Per exemple, ara el 2020 la Subsecretaria d'Estat va aprovar també una resolució d'acord amb el Centre de Desenvolupament Tecnològic Industrial per instal·lar càmeres de reconeixement facial en tots els estadis.
Això per què? Vull dir, per què han de veure qui som nosaltres, què fem, on anem? Per què volen aquestes dades? Hem de començar a reflexionar. La tecnologia en si no és dolenta, no hem de pensar que és una enemiga. De fet, en molts casos és indubtable que ajuda i que és necessària, però hem de començar a reflexionar el per què hem de donar aquestes dades i per què volen el que volen, perquè al final s'haurà de posar un límit que ara mateix no està regulat. També volia parlar una mica, per exemple, de que això realment també ha arribat a nivell de Nacions Unides. De fet, fa un parell de setmanes, Nacions Unides va plantejar que hi hagués una moratòria en el desenvolupament de l'intel·ligència artificial perquè no hi ha una regulació específica a nivell internacional que la reguli i que realment digui utilitzarem aquestes dades i les farem per aquesta qüestió. Aquesta base de dades només serà accessible per part d'aquests forces i cossos de seguretat i només en aquests casos. Això no ho tenim avui, dia d'avui, i això és supernecessari. Llavors, que Nacions Unides es comenci a mullar i que faci una mica de veu de la societat civil organitzada que s'està organitzant aquí a l'estat espanyol, a Catalunya i a la resta d'Europa, és bastant interessant. Què més? La pregunta també superimportant, què podem fer al respecte de tot això? Ens quedem callats i callades, continuem amb la nostra vida normal, continuem utilitzant aquest tipus de dispositius? Sí, els podem continuar utilitzant, això està clar, perquè al final són indispensables en la majoria dels casos, però hem de protegir els nostres drets digitals i els drets civils i això es fa exigint respecte a la privacitat, organitzant-nos. Hi ha molta societat civil organitzada que tenen campanyes com Reclaim Your Face i altres organitzacions a nivell internacional com Privacy International, EDRI, que fan campanyes per lluitar contra aquestes actuacions estatals. I realment jo crec que potser la prohibició ara mateix podria ser una opció, però més que la prohibició el que és necessari és una regulació total de la intel·ligència artificial, perquè realment és molt perillosa. I també impedir que al final les corporacions tinguin tant de poder i influeixin en la seguretat pública, perquè al final les corporacions són les que manen. Les administracions públiques moltes vegades actuen a expenses d'aquestes corporacions privades que tenen tant de poder com moltíssims estats. Llavors, una mica per acabar, per no fotre tant el rotllo, és innegable que el poder de la tecnologia, malauradament, ara mateix gira clarament cap a una normalització de la invasió de les parcel·les de la nostra intimitat. Una tendència que la crisi actual de la Covid ha accelerat. Un altre dels temes que ens venen com si fos totalment positiu quan hi ha coses que s'han també d'estudiar i de mirar, per exemple, és el concepte de Smart City. La Smart City què és? Doncs així una definició molt ràpida i molt barrullera, no deixa de ser una ciutat que té milers de sensors que mesuren moltes coses. Això pot ser positiu, però per què les tenim? Altre cop aquesta reflexió. Per què les tenim? Per què les volem? Per què són necessàries? Què faran amb elles? Llavors, en tot aquest debat que a Barcelona realment es vol convertir en un hub internacional de Smart City, vol ser com una de les pioneres a nivell europeu i internacional, doncs, ho podem fer, però et penses de què i per què? I després també acabar que el Covid-19 està contribuint a normalitzar i legitimar probablement de forma permanent i sense gaires eines de rendició de comptes que permeti examinar els possibles abusos de poder que n'hi ha per part de les forces i cossos de seguretat, que ja no només són els Mossos d'Esquadra, també són policies locals, òbviament també Guàrdia Civil, Policia Nacional, qualsevol força i cos de seguretat, ja no només a nivell estatal, sinó també a nivell local, té accés a aquest tipus d'eines que poden menyscabar els nostres drets fonamentals. I diré una cosa que potser és una mica pessimista, però si no lluitem perquè canviï, potser no canvia mai. Jo crec que les tecnologies de control social han vingut per quedar-s'hi, malauradament, i ara està a les nostres mans lluitar perquè l'exercici dels nostres drets es faci efectiu i realment posar una limitació a això. Jo crec que la regulació és totalment necessària i si no podem aconseguir regulació haurem de lluitar contra això i intentar prohibir aquestes coses perquè deixin d'impactar
als nostres drets humans. I ho deixo aquí. Gràcies. Pasamos a Gemma, que seguramente nos va a contar la parte más positiva también. Bueno, De cómo hacemos. No sé. Un poquito. Ho intento. Primer de tot, moltes gràcies per la invitació. Com a mataronina, ja fa 3 anys em va fer molta il·lusió saber que es muntava aquest festival, que entronca tant amb la meva feina i que em toqui participar, a més en l'any que s'obre la presó de Mataró, em sembla un superprivilegi i em sembla terrible que jo amb 45 anys no hagués entrat mai en aquest pati ni haguéssim fet un ús cívic i social d'aquest espai meravellós. O sigui que és com un bonus afegit que em sembla genial. I també agraeixo molt la invitació per parlar d'una cosa que forma tant part de com jo vaig començar la meva carrera professional. Jo vaig començar treballant en tecnologia, precisament en tecnologies policials, formant a la policia en temes tecnològics i escrivint una tesi sobre la videovigilància i l'ús de la policia del que llavors eren noves eines de control ciutadà, intentant entendre la lògica darrere d'aquesta incorporació tecnològica en l'àmbit de la seguretat. La sessió d'avui parla de com ha canviat la protesta en l'era digital. Això es pot abordar des de molts llocs diferents i crec que la projecció de després obrirà també nous espais que nosaltres no hem tocat aquí, com ja amb l'era digital, que de fet comença als anys 60 amb la televisió, les càmeres, etc. i aquestes primeres nocions d'enregistrament del que passa. Es produeix una certa espectacularització de la protesta. Hi ha un canvi en el qual l'important ja no és la mobilització de persones, quantes persones mobilitzes, sinó a quantes persones arriba la teva mobilització, que és un canvi de paradigma important. L'impacte en termes de més enllà de la protesta per sobre de l'impacte concret de quantes persones aconsegueixo que deixin la seva vida concreta per sortir a una mobilització, per involucrar-se, per canviar alguna cosa de la seva vida. Això és un canvi en termes de com ens organitzem i com ens relacionem amb la protesta importantíssim. I la tecnologia hi juga un paper clau. Hi ha també una deslocalització d'aquesta protesta. De nou, l'important és arribar i a més pots arribar que una protesta a Barcelona arribi a qualsevol lloc del món o que la protesta de Hong Kong avui estiguem mirant un documental sobre aquesta. Per tant, hi ha canvis de paradigma importants però que són de llarg recorregut, en els que portem ja immersos uns 60 anys i canvis dels quals ja estem veient l'impacte concret i d'altres que no sabem si ens posen en una situació millor o pitjor, senzillament és un canvi amb el que ens hem de relacionar. I crec que les tecnologies el que fem és això, hi ha una dansa, un ball actual d'una espiral de tecnologització tant de la protesta com de la contraprotesta. La policia s'arma de tecnologia i la protesta també s'arma de tecnologia i el que tenim és un creixement dels dispositius de control que miren des de tot arreu. És veritablement un panòptic on es mira des de dalt, però des de baix també es retorna la mirada a través de la disponibilitat d'aquestes eines. Si als anys 60 i 70 les eines tecnològiques pertanyien exclusivament a la policia, avui tots amb el nostre telèfon tenim càmeres de control i d'enregistrament d'activitats més potents que les que tenia la policia al segle XX. Per tant, hi ha una certa dinàmica de retroalimentació que és interessant, no sé si és positiva o negativa, però és interessant d'observar-la com moltes vegades el futur tecnològic l'acabem construint de forma molt col·laborativa. Per entrar més en el tema tecnològic, volia centrar-me primer en aquest factor d'enregistrament, o sigui, com la tecnologia des dels 60 el que permet és que es registri la protesta i això té un canvi profundíssim en com protestem i en com funciona també les forces policials. En el passat, si un assistia a una protesta, el record d'aquella protesta era propi d'aquells que hi eren i d'aquells que ho podien veure. El testimoni de la participació d'una persona en una protesta o en activitats dissidents remania en l'espai del testimoni individual que podia ser contestat. Algú t'acusava de participar en una activitat de protesta i tu podies dir això és mentida. I generaves un dubte raonable. En el moment que entra la càmera
i ja no hi ha dubte raonable. Hi ha un testimoni a la que se li dona una objectivitat que està per sobre de qualsevol opinió i de cop ja no ens podem defensar, encara que aquella fotografia, aquella imatge, aquell vídeo estigui fora de context, que puguem nosaltres donar altres elements, però de cop apareix l'element visual que trenca aquesta relació en la qual tu controles aquesta narrativa. De cop la narrativa ja no és nostra, ni nostra ni de les persones que han participat en aquell espai, policies o companys de protesta. Per tant, hi ha un canvi importantíssim en com ens relacionem amb aquest acte. I les tecnologies en els últims anys que han anat posant aquests dispositius a les nostres butxaques, que han anat creant drons, càmeres cada vegada més sofisticades, sensors que no només recullen el nostre rostre, sinó que poden recollir des del rastre que deixen els nostres elements digitals, com hem convocat la protesta, qui ha sigut la persona que ha convocat inicialment, qui ha fet el retweet, és a dir, que es poden crear mapes de context d'una protesta on es pot rastrejar absolutament tot. El gran canvi que incorpora la tecnologia en els últims anys, i no és una cosa de 5 anys, estem parlant de 40 anys, és que de cop tot queda registrat, tot genera un registre. Amb el que estem molt familiaritzats és amb aquesta imatge del vídeo de la protesta, però allò que es recull ja no és només el vídeo de la protesta, sinó també tot aquest ecosistema d'intercanvi de dades que es produeix des del moment que algú té la idea de convocar la protesta fins al moment que la protesta s'acaba o fins al moment que es fan les detencions. I aquí les xarxes socials juguen un paper importantíssim, com comentàvem, en aquest paper de convocatòria, de registre en el mateix moment, de projecció, de directes des de la protesta, i tot això és informació que captura no només la policia, sinó també els participants d'aquesta protesta i també els mitjans de comunicació. Per tant, tenim aquest enregistrament tant físic com de tot el que passa al voltant de la protesta i molt abans i moltes vegades fins molt després. Del fet que això passi hem identificat diferents impactes que són preocupants o que almenys cal posar sobre la taula. Per una banda, aquesta capacitat d'enregistrament del fet en si i de l'ecosistema de dades que s'intercanvien al voltant del fet de la protesta ha portat a un canvi important en dinàmiques policials. Per la policia l'important ja no és la intervenció en el moment de la protesta, sinó que la intervenció policial s'estructura en el futur. La protesta, el que es fa en el moment de la protesta, no sé que hi hagi aldarulls i que s'hagi d'intervenir per aturar els aldarulls, però l'important des d'una perspectiva policial és enregistrar la protesta i tots aquests fluxos de dades per després decidir com s'intervé. Aquí es deté en una manifestació no es defineix ja dins de la manifestació, sinó que es defineix a posteriori en base a l'anàlisi de tot aquest flux de dades, tant visual del vídeo de la protesta com de qui ha intervingut prèviament per la convocatòria d'aquest esdeveniment. Per tant, la relació policial amb el fet de la protesta ha canviat de forma importantíssima. Però, a més, veiem moltes vegades que aquestes noves eines permeten la intervenció de les nostres dades personals de formes moltes vegades il·legals sense que tinguem cap control. En el passat, si algú intervenia al nostre telèfon de forma il·legal, aquesta intervenció es podia descobrir. La intervenció era molt física, intervenir un telèfon es feia d'una forma física. Ara mateix, si un policia decideix mirar les nostres xarxes socials per decidir si ens deté o no, no tenim cap mena de rastre d'aquesta informació. Per tant, hi ha una certa subversió dels mecanismes de due process, de manteniment de l'estat de dret en termes de quins són els passos policials legítims i no legítims quan hi ha oberta una investigació o quan aquesta investigació no està oberta. Per tant, la funció policial s'està veient impactada de forma important per aquests canvis tecnològics. Hi ha també canvis en la protesta, aquesta espectacularització, però també l'ús d'aquesta tecnologia per buscar un impacte més enllà de l'espai concret de la protesta, l'utilització d'eines digitals i tecnològiques per generar rastre o perquè anys després parlem, com veurem al documental de després, parlem de com ha sigut la dinàmica d'una protesta i també que busquem formes de protesta que ja no són físiques sinó que poden ser online, doncs firmar un change.org o fer una mobilització online o buscar altres maneres de protestar que no passin per les formes tradicionals de la protesta física arribant als carrers o del boicot, que serien com les dues grans formes de protesta del segle XX. Un altre efecte important
amb l'entrada de la tecnologia en el món de la protesta és que es produeix una gran privatització de la informació vinculada a la protesta. En el passat, si una policia, pensem el gran exemple, l'Stasi, tenia una xarxa d'espies que desplegava i aquests espies generaven informació que era per l'ús exclusiu de les forces públiques de seguretat. La informació que generaven a tot el dispositiu humà dels sistemes i serveis d'intel·ligència de tot el món, la utilització d'aquesta informació era purament per l'espai públic. I el sector públic ha ostentat no només el monopoli de la violència, sinó també el monopoli de la informació sobre la ciutadania. Ara això ha canviat. La policia actualment, les dades que utilitza per determinar si ens deté després d'una protesta són dades que segur que han passat per una plataforma privada. Per tant, la policia ha de dependre de la capacitat d'accés a aquestes dades privades per tal de poder intervenir, amb la qual es creen espais de reforçament mutu i de dependència mútua entre espai públic i privat, que és bastant preocupant i genera molta distorsió en la capacitat de control des de l'espai públic de quines són aquestes informacions i aquestes dades que porten a la intervenció policial o que poden acabar determinant la limitació de drets fonamentals a una persona que es decideix que és detinguda. Un altre efecte que només és possible amb aquesta sobredosi tecnològica al voltant de la protesta és l'efecte del que en anglès es diu function creep, que és el canvi de finalitat de la tecnologia, vinculat a aquesta privatització. El que veiem és com moltes vegades les dades que es recullen amb fins teòricament cívics acaben tenint una funció clarament policial. L'Smart City segurament és un gran exemple. L'Smart City com un discurs tecnològic orientat a la millora de la qualitat de vida a les urbs, que té darrere una voluntat d'explotació d'aquestes dades amb fins securitaris molt importants. Un exemple molt clar. El 2005, a la Gran Bretanya, a Londres, hi ha l'atemptat del metro de Londres. Una de les primeres polítiques públiques que es fa com a reacció a aquest atemptat dins del metro de Londres és crear el que ara a Barcelona tenim la T-Mobilitat, la targeta de transport personal de plàstic que vincula tots els nostres moviments. S'incorpora a posteriori com una política pública de mobilitat, però en realitat el que esperona, el que accelera aquest projecte és una voluntat policial de controlar a les persones que es mouen al transport públic perquè precisament les bombes exploten dins del transport públic i en aquell moment la policia se n'adona que no té capacitat de tenir un panòptic dins del metro i per tant crea el panòptic dins del metro a través d'una política pública de mobilitat. I això ho veiem de forma constant. Polítiques públiques de dades que tenen una lògica securitària que moltes vegades no està ni ben amagada. És una de les voluntats prioritàries principals i amb l'Smart City és evidentíssim. En els últims 10 anys tots els departaments de policia han parlat i han lloat l'esforç d'informatització de l'espai públic perquè té una funció de control social molt important. I finalment, un altre dels efectes importants vinculats als drets fonamentals és el que de nou en anglès, perdoneu, però és que la literatura és molt anglosaxona, s'anomena el chilling effect, que és l'efecte desincentivador d'aquest nivell de control. La pregunta que ens fem quan pensem en drets fonamentals és si tu saps que la teva participació en una protesta serà enregistrada i pot fer que al cap d'una setmana la policia es presenti a casa teva, tu participaràs de la protesta amb la mateixa llibertat que ho faries si sabessis que això no passa? És a dir, fins a quin punt el fet de saber que tot el que fem com a protesta queda enregistrat fa que protestem menys? És una pregunta a la qual encara no tenim resposta, però és veritat que tot ens porta a pensar que això és així, que la gent protesta menys o protesta de forma diferent perquè sap que l'impacte d'aquesta protesta ja no queda en el fet concret, sinó que és un fet que et persegueix de per vida. Que tu participessis en una manifestació quan tenies 15 anys et pot perseguir fins a que et mors, bàsicament. És una informació que algú té sobre tu i que pot acabar intervinguent en la teva possibilitat de trobar una feina, d'accedir a una posició de responsabilitat pública. El fet que la tecnologia faci que per primera vegada a la vida en la primera vegada a la història sigui més difícil oblidar que recordar té un efecte important també sobre l'exercici de drets fonamentals vinculats al dret de protesta, de reunió i d'associació. Per tant, això com els 5 o 6
grans efectes d'aquesta capacitat de registrament de tot allò que passa al voltant de la protesta. I el que li afegim a això, que és una dinàmica de llarga durada, de fet la videovigilància està als nostres carrers des dels anys 90, estem parlant de dinàmiques que ja tenim molt consolidades, se li afegeix als últims anys com noves capes de tecnologització a través sobretot de la biometria, per una banda, i de la intel·ligència artificial. La biometria és la capacitat d'identificar-nos en base a punts de dades que estan vinculats al nostre cos, que el nostre rostre, els punts de dades del nostre rostre puguin portar a saber qui som, no som una fotografia anònima d'algú que ningú sap qui és, sinó que l'anàlisi d'aquesta informació pot portar a saber que jo soc Gemma Galdón Clavell, nascuda a Mataró i resident a Corunya i participant d'X moviments socials o amb una feina a X lloc, etc. Aquesta biometria es ven com la fase superior de la seguretat informàtica. Un password es pot copiar, la teva cara no es pot copiar. El que oblida aquest discurs és que un password, si te'l roben, en pots crear un de nou, si et roben la cara, no la pots canviar. Per tant, aquest discurs que s'ha imposat que al final el millor password és el teu cos, té uns efectes sobre drets fonamentals brutals, perquè la teva cara és robada per sempre. Ho estem veient en el control de migració de persones que intenten entrar a l'espai Schengen, estem començant a veure automutilació, perquè al final el passaport, tu el teu passaport el pots cremar, però si t'identifiques la teva petja digital, aquesta petja digital has d'aconseguir cremar-la igual que cremaves el passaport en el passat. Si tu ets la teva identitat, el teu cos et pot arribar a delatar-te i per tant una relació molt preocupant amb el teu cos. Per tant, amb la biometria tenim un tema de drets fonamentals que no tinc temps de ficar-m'hi, però que és un temazo i jo crec que més que prohibir la intel·ligència artificial jo començaria per prohibir la biometria en temes de control de la identitat i d'identificació i el discurs actual de la identitat digital com un pas, el pas superior de tecnologització, com Catalunya que vol tenir la identitat digital perquè et puguis identificar i puguis aconseguir qualsevol document de l'administració de forma senzilla identificant-te amb la teva cara. De nou, això és una millora que es ven com a millora administrativa que al final té una aplicació molt directa en termes policials que crec que encara no està sobre el debat. I finalment, per acabar, que soc conscient que tinc poc temps, el tema de la intel·ligència artificial. A mi fa molts anys que la Comissió Europea em demanava a mi i a tots els que treballem en temes de tecnologia l'algoritme de la delinqüència. És a dir, com podem, quina fórmula matemàtica pot fer que sapiguem qui ha de delinquir per tal d'intervenir de forma preventiva. Jo crec que per sort la Comissió ha après en els últims 10 anys que això no existeix, no hi ha un algoritme de la delinqüència. Segueixen havent-hi universitats que destinen diners a buscar-lo i l'algoritme de delinqüència bàsicament és si tu vens d'un barri X, treus menys d'un X en matemàtiques a tercer i després la teva experiència laboral és Z, això et porta a un nivell de risc de delinqüència alt. Tot el tema de la intel·ligència artificial, d'aquesta voluntat de predir el delicte per ser més eficient, per poder intervenir abans que les coses passin, no només subverteix tot el nostre marc legal de garanties que estableixen precisament que només ets culpable després d'haver comès alguna cosa. Pensar en cometre un delicte o voler-lo cometre no és un delicte en si, sinó que és precisament l'acte de cometre-ho, però la tecnologia aquí ens està subvertint principis democràtics molt importants i generant nous reptes en termes de drets fonamentals, com el tema de la discriminació. Al final, l'algoritme sempre determina que qui delinquirà serà les persones dels barris pobres, que treuen males notes a matemàtiques a tercer de secundària o del que sigui i que després tenen feines poc qualificades. Al final, el fet que tinguem una població penitenciària amb un biaix socioeconòmic molt important fa que la intel·ligència artificial s'alimenta dels delinqüents existents i el que fa és reproduir aquest perfil, la qual cosa és terriblement estigmatitzant. També tenim el problema del que li diem el biaix d'automatització. Els éssers humans del segle XXI creiem més a les màquines que a les persones.
com a societat, i això fa que quan una decisió és algorítmica d'un sistema d'intel·ligència artificial, el que veiem és que la policia li dona més credibilitat que si és un indici aconseguit d'altres maneres. Per tant, les persones que són identificades per les màquines tenen molta menys capacitat de defensar-se que aquelles que són identificades a través de processos policials tradicionals. I això també genera nous nivells de vulnerabilitat. I finalment, hi ha un temazo, que és el tema de les relacions de poder vinculades a la tecnologia. A Espanya actualment, 3 dels grans algoritmes d'intel·ligència artificial que estan implementats són el Biogen, d'assignació de risc a les dones maltractades, Riscanvi, d'assignació de risc a les persones que surten de la presó, i el bono eléctrico, de persones que tenen dret a un subsidi en l'ús de l'electricitat. Què tenen en comú les dones maltractades, els presos i els beneficiaris del bono social eléctrico? Són col·lectius vulnerables. Comencem a implementar les tecnologies més avançades i menys testades en els col·lectius que menys tenen capacitat per defensar els seus drets. Per tant, hi ha un tema de com la tecnologia actual el que està fent és vulnerabilitzar encara molt més a col·lectius que ja eren vulnerables. I ho deixo aquí i moltes gràcies. No sé si tenemos, cuánto tiempo tenemos para seguir. 10 minutos. Bueno, no sé si hay preguntas en el público. ¿Sí? Vale. ¿Tienen otro micro o...? Vale. En què podem fer. Bueno, no soc un expert en temes de salut, ni molt menys, però organitzar-nos, el que podem fer és organitzar-nos, és a dir, exigir que hi hagi molta més transparència, exigir que les dades que es comparteixin, doncs, si s'han de compartir, que siguin per una finalitat realment que no ens perjudiqui, parlar amb els nostres veïns i veïnes, amb altres col·lectius, per veure doncs, què està passant també en el seu àmbit, si hi ha dades també que poden arribar a ser vulnerades, però està clar que això és un dilema que probablement en un futur pugui arribar, el que tu has plantejat. Jo no m'ho he plantejat mai, però és cert que potser en un futur les persones que per X no van a agafar medicaments, potser la Seguretat Social els hi posa la creu. Doncs per no arribar aquí, el que hem de fer és regular tot això, regular quines dades comparteixen, per què necessiten tenir les nostres dades. Potser, en comptes de tenir una base de dades a nivell global, que és el que s'està fent, per exemple, ara a nivell de la Unió Europea, com estava dient la Gemma, a fronteres, per exemple, acaben de sortir una licitació que han guanyat 2 empreses franceses, una es diu IDEM i l'altra no me'n recordo. I és per agafar tota dada biomètrica de qualsevol persona migrant de l'espai no Schengen. Vull dir, això realment està passant i ho estem permitint, perquè no estem fent res al respecte. Què passa? Doncs que crea espais de violència molt greus, no? Una persona es mutili, que una persona intenti arribar aquí d'una manera potser molt més perillosa de les que ja n'hi ha, no? I el que tu deies, que realment això potser en un futur molt proper pot passar, i el que hem de fer, realment jo crec que organitzant-nos
tindrem molta més força. Aquests espais de trobada, això és supernecessari, a partir d'aquí reflexionar què podem fer. Hi ha moltes organitzacions locals, aquí a Catalunya, a l'estat espanyol, a nivell europeu, que t'ajuden i que t'expliquen i que fan sessions de formació. I és això, realment. Jo crec que l'organització de la societat civil és clau perquè les vulneracions deixin de que passin i a part per regular el sector, és totalment necessari. Sí, jo amb això venim d'una indústria i una dinàmica tecnològica en la qual es recullen les dades perquè es pot i es recullen totes les que es poden recollir. Perquè venim del model de Silicon Valley, d'una tecnologia molt orientada al consum, que el que vol fer són perfilatges de les persones. La mateixa dinàmica tecnològica de Silicon Valley orientada al consum és la que estem implementant a l'àmbit de la salut, de l'educació, i aquí tenim una disfunció brutal. És com hem fet un canvi d'escenari brutal i estem fent servir encara les mateixes tecnologies. La llei europea què diu? Intenta passar d'aquest àmbit de recullo les dades perquè puc a exigir que sempre que reculls dades compleixis el principi de finalitat. Només les recullo per algun fi concret. No les recullo perquè puc, sinó perquè vull fer un estudi sobre el percentatge de la població que recull les medicines perquè potser és útil en termes de polítiques públiques. El tema és que això no es compleix, però sí que tenim la llei i cada vegada ho complim més. Però jo, pensant en què fer, jo en la meva pràctica professional em trobo molta més mala praxis per falta de coneixement que per mala fe. És a dir, jo no em trobo molts mals actors, n'hi ha, però el que hi ha és molta falta de coneixement. Què passa quan l'ICS vol implementar aquest sistema? Que va al mercat a comprar un algoritme que permeti comptar quantes persones recullen els medicaments i quantes no, i l'empresa li diu, però és que jo et puc comptar quantes persones venen, però a més et puc dir qui són aquestes persones, i a més et puc fer estudis de... I aquí és quan l'ICS hauria de dir, jo no vull això. Jo el que vull, i a més per ser legal, jo hauria de recollir de forma anonimitzada dades que em donessin el que necessito per fer polítiques públiques. Jo crec que el que hem de fer és desenvolupar millors tecnologies. El problema és que ara mateix l'ICS, si ho vol fer bé, no hi ha mercat, no hi ha oferta. L'ICS, quan va comprar, es troba a les empreses que estan imitant a Silicon Valley i que li continuen venent un Ferrari quan tu el que necessites és una cosa molt més barata, que és fer bona ciència de dades. Nosaltres ens trobem moltes vegades, quan obrim els algoritmes que són caríssims, que semblen super sofisticats, que en realitat són Excels glorificats. És a dir, també la tecnologia hi ha moltíssim bluff brutal, però tenim un problema importantíssim amb que no hi ha mercat de tecnologia responsable. No hi ha ningú que faci algoritmes per serveis de salut que respectin els drets de les persones. Per tant, què podem fer des de la part de l'enginyeria i de les persones que desenvolupen tecnologia és començar a articular un mercat d'oferta d'aquest tipus de solucions. I com a societat civil, nosaltres a Ètiques vam començar com a consultoria i ara som fundació i consultoria, perquè ens hem adonat que havíem de ser molt més activistes del que pot ser quan ets una consultoria. Coses que estem fent. Hem agafat l'algoritme Biogen i Riscanvi, dels que us comentava abans, i els estem auditant des de fora. Com que el Ministeri d'Interior porta 5 anys no deixant-nos entrar dins de l'algoritme, hem dit molt bé, doncs agafarem a les dones afectades per aquest algoritme, parlarem amb elles a través de les associacions de defensa de les dones i farem enginyeria inversa de l'algoritme en base dels seus impactes. Volem fer el mateix amb Riscanvi i estem parlant amb Iridia per veure si podem tenir accés a una quantitat suficient de presos i expresos per fer aquesta mateixa enginyeria inversa. Això són projectes d'investigació que es poden fer des de les universitats, des de col·lectius activistes, o sigui que no tot és protesta de sortir al carrer, sinó que generar coneixement que també li digui a la Generalitat de Catalunya aquest algoritme que estàs fent servir, tu et penses que funciona d'una forma i realment estem veient que assigna més risc a les persones gitanes, per exemple. Estem començant també un projecte de litigació estratègica per denunciar males pràctiques. I una de les coses que farem és no només anar als tribunals, no només anar a l'Ombudsman europeu i local, sinó cada vegada que una empresa o una administració pública faci un comunicat de premsa dient instal·larem un sistema d'intel·ligència artificial, de reconeixement facial a qualsevol lloc, començar una bateria de preguntes. Preguntar a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, preguntar al municipi que ho ha permès, preguntar a l'empresa que diu que està darrere, per pujar el cost de vendre'ns fum tecnològic i d'explicar-nos coses que realment després no s'implementen. Però de nou, això són coses que pots fer tu des de tu casa teva, de quan veus que hi ha una notícia d'aquestes, és a dir, vull preguntar què passa, o contactar els mitjans per dir algú ha fet investigació sobre aquests temes? Per tant, crec que hi ha molts espais i moltes formes de protesta al voltant d'allò tecnològic que no hem explorat encara. I em sap greu perquè l'espai és brutal i la capacitat d'impacte és increïble. Jo afegiria molt breument que
En el cas de la protesta es pot anar més enllà, no només exigir que s'organitzi, no només organitzar-nos per exigir que hi hagi regulacions, no només fer recerca científica, sinó que hi ha moltíssimes possibilitats. Per exemple, amb xarxes socials com Facebook es pot mentir deliberadament, falsejar les dades personals. Hi ha gent, doncs, jo per exemple ho vaig fer la prova, vaig fer like a tots els grups d'ocultisme que vaig trobar a Facebook. L'ocultisme me la sua 3 pobles. Però era una manera de falsejar les conclusions que es podien extreure amb l'algoritme. Vaig posar que treballava a la guarderia del CNI una temporada. Vaig canviar les dades i barrejar dades falses amb dades reals, de manera que els algoritmes tinguin més dificultat per decidir què és veritat i què no. Que també alguns són prou sofisticats com per eliminar anomalies, per tant s'ha de tenir en compte. En aquest cas, per exemple, per posar un exemple, si això de l'ibuprofè pogués passar, doncs una possibilitat seria fer una campanya pública perquè tothom deixés d'anar a buscar l'ibuprofè, per exemple, o algun altre medicament receptat en cas que fos possible, perquè hi ha casos en què és medicament necessari. Però hi ha maneres d'aprofitar els algoritmes per anar en contra seva. Per exemple, és el que ha fet l'extrema dreta amb Facebook, és claríssim. Han aprofitat que l'algoritme de Facebook premia aquelles publicacions que generen més impacte, amb més comentaris, per fer publicacions que generen rebuig en entorns d'esquerres, escampar-les i fins i tot segmentar-les per entorns d'esquerres perquè els arribin a la gent d'esquerres, faci comentaris negatius contra aquelles publicacions i així impulsi les seves publicacions i el seu impacte. O sigui, s'aprofiten de l'algoritme per aconseguir més impacte del que podrien tenir d'una altra manera. Això es pot fer de moltíssimes maneres i es pot fer en favor d'una protesta o en favor d'un sistema de vigilància o fins i tot per escampar notícies falses, que aquest és un altre meló que algun dia s'ha d'obrir, però bé, que hi ha moltíssimes possibilitats també. ¿Tenemos que terminar o podemos ir? No sé si hay alguna pregunta más o... Sí, aquí hay una. Jo volia preguntar, regularment surten campanyes en contra la marca Huawei. Si podem seguir comprant aquesta marca, o és una marca maleïda, o és mentida, No som un consultori tecnològic, però no, l'únic problema... A veure, és que és un tema geopolític. El tema és vols que les teves dades estiguin en empreses d'Estats Units o empreses xineses. Bàsicament, la capacitat d'elecció del poble ara mateix és aquesta. Geopolíticament, on et vols situar? El problema ara amb Huawei és precisament que per un tema de competència, si compres un telèfon nou de Huawei no tindràs accés als serveis de Google. Per tant, segurament a nivell d'usuari no és la millor recomanació en aquest moment. Però és veritat que al final, quan comprem tecnologia, estem fent un acte geopolític importantíssim perquè hi ha un combat brutal entre els dos grans superpoders tecnològics actuals que són els Estats Units i la Xina i on segurament la Xina en els propers anys jugarà un paper molt més rellevant i molt més important del que ha jugat fins ara, també a Europa. També et diré que el hardware del telèfon que tingui, sigui quin sigui, molt probablement estarà fet a la Xina, sigui la marca que sigui. Bueno, creo que es todo. Yo preguntaría algo igual, pero pero a raíz de lo que todos comentaron, sí, hay una sensación de que también podemos estar llegando tarde todo esto, que estamos ya inmersos en esta cultura y el tema de la inteligencia artificial está fuera de control, como que no hay control. ¿Se puede retrotraer eso? ¿Eso es viable? Una experta, tú que conoces, ¿es realmente viable poder como...? Totalmente, pero además estamos en una dinámica muy propia de la innovación, es decir, la innovación empieza con una forma, impacta sobre la sociedad se da cuenta de cuáles son els impactos positius i negatius i en base a això creem mecanismes per mitigar els impactes negatius. Fa 150 anys la cocaïna es venia a les farmàcies, no fa tants anys podies comprar aliments sense cap mena de control sanitari a qualsevol cantonada. Cada vegada que alguna cosa ha canviat, la societat quan ha vist els impactes negatius és quan ha pres consciència i quan ha reaccionat creant regulacions, controls, etc. Jo crec que estem en una lògica normal en la qual hi ha un desenvolupament tecnològic i, per desgràcia, hem de veure quins són els seus impactes abans de curar-nos i, per tant, com el cotxe, quan el cotxe inicial no tenia ni controls de velocitat ni cinturons de seguretat i amb el temps, la metàfora que sempre faig servir, i amb el temps hem desenvolupat passos de vianants, controls de pol·lució i això ha sigut després. Molta gent s'ha hagut de morir en un accident
accident de cotxe perquè desenvolupéssim això. El repte que tenim ara és, com que ja sabem que la intel·ligència artificial té impactes negatius, el que ja és inexcusable és que triguem més a protegir les persones. És a dir, quan ja sabem, com en el seu moment, quan ja sabem que el cotxe és una màquina de matar, és imperdonable que triguem dècades a protegir les persones. Amb tecnologia crec que ja tenim prou dades per saber que hi ha moltes persones que estan pagant un preu molt car per tenir un mercat tecnològic totalment desregulat i el que seria imperdonable és que no actuéssim d'una forma ràpida. Crec que ho estem fent, segurament no tot el ràpid que podríem o que voldríem, perquè hem canviat les lleis, però les lleis no s'estan complint, però estem en el camí que es compleix. Jo crec que estem en el pitjor moment, en un moment de desenvolupament tecnològic molt accelerat i de moltíssima desprotecció. I crec que el futur el que hi haurà és més desenvolupament tecnològic, però amb molta més protecció perquè s'haurà acabat aquest moment de gestió social de l'impacte negatiu de la tecnologia. Per tant, en aquest sentit sí que al final acabo sent optimista perquè sí que penso que els propers anys seran anys en els quals les pràctiques tecnològiques actuals ens posaran els pèls de punta perquè estarem en una fase diferent. Bueno, gracias a todos y creo que con esto terminamos y los que se quieren quedar a ver la película. Vale, bueno, moltíssimes gràcies a tots quatre, ha sigut super, bueno, dels tres que heu parlat i a Cecília per moderar, ha sigut molt interessant i gràcies també a tots i sobretot per aguantar en aquest moment d'incertesa amb les 4 gotes que han caigut i res, sí, esperem que també aguanti el temps a la pel·lícula a les 9. Moltes gràcies per venir.